dins de zona de relaxació tenim sempre la nostra cabina. Aquí oferim tot tipus de tractaments, massatges i tractaments de bellesa, manicures, pedicures, tota la carta. Tota la carta. I personalitzat, correcte. Pot triar. I a més empleem una cosmètica totalment natural, fabricada aquí a Silla, a Mallorca. És Gaia, Gaia Natural. Estan fetes, tots els productes estan fets amb herbes, plantes medicinals de la Serra Tramuntana, que és molt important. Clar que sí. De qualque manera, vosaltres veig que intentau també pues, promocionar de qualque manera un pot tot el que és nostre. Correcte, és que és l'única manera. És l'única manera de poder el que és el producte mallorquí, que és molt important per nosaltres. A part de que, no només perquè sigui mallorquí, sinó perquè és la cosa més fresca, és més natural, és més propera. I el client ho agraeix, això també. Ve Mallorca. Ve Mallorca. Necessita tenir productes mallorquins i això ho agraeixen molt. Molt bé. I aquí tot això és una zona tancada que hi ha diferents, suposo... Correcte, tenim la zona de tractaments, que és aquesta, la nostra cabina, sí. I dins la zona de relaxació també tenim l'espa, que és molt curiós. Perfecte. I aquí, Lluïsa, tenim la zona d'espa. Amb una amplitud, des de logo, i aquest arc, dit des d'aquí, sí, també tota aquesta... És un arc important. Vista. A part, en aquesta sala hi ha una feina d'arquitectura i de recuperació bastant important. Ho creu, va ser perquè bastant important. Aquestes parets, des de logo, sabeu que estan ben acondicionades, a més, pel tipus de lloc on ens trobem, no és així? Sí, sí. A part, la pedra de marès és típica de Mallorca i se va intentar al màxim recuperar tot el que és marès de les parets per integrar dins l'hotel. Ah, estupendo. Bueno, i aquest hidromassatge, aquest jacuzzi, que m'imagino que deu ser la darrera tecnologia també, en qüestió de... Sí, aquí tenim la darrera. Quin servei més oferiu aquí, en el que és aquesta sala, aquí de dins? Bueno, a part de tenir el jacuzzi, tenim les dues tombones de pedra que s'encalenteixen i serveixen per relaxar. Després d'un tractament, del tractament que ja hem pres a la nostra cabina, podem passar al nostre spa, donar un jacuzzi o disfrutar de les tombones de pedra calenta, que ens ajuda a recuperar-nos després del tractament. I allà també veig que teniu dues sales més, o per almenys aquí hi ha una porteta i aquella altra d'allà, no? Correcte, aquí tenim la nostra sauna finlandesa i aquí tenim una sala de dutxa de contrastes. Ah, sí? Amb un circuit d'aigües diferents, de temperatures, de força... És un spa complet. Bueno, és un spa bastant complet, hem de pensar que tenim 16 habitacions. Exactament. I aquí pot accedir una persona que no estigui a l'hotel allotjada? Sí, per suposat, totalment benvingut. Inclús poden venir, donar-nos un tractament a la nostra cabina i després disfrutar del nostre spa. I bueno, veig que és un spa molt ampli, però de totes maneres pues, hi ha dues tombones de pedra. De qualque manera has de reservar, no has de reservar, sí, com ho organitzar? És molt curiós, perquè nosaltres la zona d'espa és exclusiva per als nostres clients. Els nostres clients no comparteixen la zona d'espa amb uns altres clients i l'únic que fan és reservar. Ho reserven i nosaltres li bloquejam per ells, una hora al dia el tenen incluït dins el preu de l'habitació. O sigui, que jo entenc que si, per exemple, estic aquí en la meva parella, puc reservar i poden tenir tota aquesta zona d'espa... Exclusiva per vosaltres. Privada per nosaltres en aquest moment. Correcte, sense cap tipus de problema. Tu mos reserves primer a recepció, nosaltres ho bloquejam, i és per tu o per la teva parella o per un grup d'amics que venguin a disfrutar de l'espa. Això és una novetat divertidíssima, no? És exclusivitat. Exacte. D'una vella de 5 estrelles. Sí, senyor, així és. Molt bé.